parlant així, puc ser més o menys intel·ligible? Sí, no? Crec que sí, no? Bueno, disculpeu-me per el retard. L'Olga és testimoni que hem trucat puntualment per donar compte que arribàvem i que arribàvem a temps, però si alguna vegada entreu a una ciutat, intenteu fer l'experiment de buscar el centre ciutat. Si seguiu els cartells centre ciutat, no arribareu mai al centre ciutat. Donareu voltes eternament. Clar, perquè o sigui, mai et diuen que s'ha arribat al centre ciutat. O sigui, sempre acabes tornant al principi on t'indiquen un centre ciutat que al final dubtes que existeixi. Doncs bé, de debò que em sap greu perquè és un retard que m'hagués pogut estalviar perfectament. Bueno, jo no esperava que això, diguem-ne que, us agraeixo moltíssim que estigueu aquí i la veritat és que no preveia que fóssiu tants i per tant la meva pretensió era fer una cosa més, diguem-ne, pues, no sé, més discreta i més en petit comitè. No implica res, però també suposo que en aquest cas és pertinent que posi de manifest una qüestió que m'agradaria que fos com una mena de pacte entre nosaltres. A veure, hi ha persones de diferents acampades que suposo que perquè tampoc hi ha tant on triar m'han convidat a parlar i sempre que ho han fet, a no ser que sigui un tema entorn al qual pugui sentir-me més o menys segur i competent, doncs no hi he accedit. No sé, per exemple, hi havia una història, segurament sabreu, a Sitges i tal, que era no sé què de l'economia mundial i doncs, evidentment no hi he anat. Després també un altre lloc, una història relativa el tema de, no sé, no recordo què era, però era una cosa que em semblava que entorn la qual jo no podia dir res que fos realment pertinent. I a més, si em permeteu, a vegades resulta una miqueta exasperant, no?, que de sobte es pugui arribar a la conclusió de que una persona pot parlar de qualsevol cosa. Però en el cas vostre i en el cas de la convocatòria que em feia jo, home, realment veia que sí que podia dir alguna cosa que no era tant una mena de proclamació que entengués més o menys què és el que s'havia de fer o alguna cosa per l'estil, sinó que pretengués ser, que tingués la intenció de ser una reflexió en veu alta. Sabeu, una mena de... En definitiva, crec que els que donem classe, el que fem o el que hauríem de fer, bàsicament... Escolta'm, a veure, jo he vingut sense condicions, però he dit clarament que, o sigui, jo heu de convidar amb una cerveseta. O sigui, jo és que... Així no fem-ho sap, eh? Si fos un altre cas, demanaríem un filo per a mi. Això ho vaig dir, si no hi ha despedida, no m'oriento. Bé, la qüestió és la següent. Aleshores, el pacte que us proposava era bàsicament que entenguéssiu que de cap de les formes tenia cap pretensió de dir-vos què és el que havíeu de fer. Primer, perquè no estic a l'acampada. Ni aquesta ni la de Barcelona. Està clar que hi ha persones que conec i que aprecio, que respecto i que em vejo, que admiro, però està clar que jo no estic a l'acampada, no formo part d'aquest vostre col·lectiu i per tant no estic en condicions ètiques de dir què és el que hi heu de fer ni què és el que heu de deixar de fer. Això és una qüestió que us pertoca a vosaltres, que evidentment sou els que esteu assumint la implicació directa i que sou els que teniu el protagonisme perquè us l'heu guanyat. Per tant, en aquest sentit, de cap de les formes, voldria que entenguéssiu que estic en condicions d'oferir una aportació diguem, clarificadora. Realment, a mi ja m'estaria bé que algú me la fes, a mi, no? Si algú em digués què està passant i que com s'explica aquest tipus de fenòmens, què és el que suposa de nou, perquè en aquest sentit seria jo el que estaria àvid d'explicacions que poguessin reduir aquest punt d'incertesa que té el que està passant, perquè és interessant, però al mateix temps perquè té molts elements nous que, evidentment, per algú d'una persona com jo que ve d'una altra generació, doncs no sempre és fàcil de digerir. D'altra banda, també vull que tingui present que el meu punt de vista té a veure amb una militància política antiga, que evidentment no és la cara per ara, es podria considerar com, diguem-ne, com a referencial, gairebé al contrari, seria bàsicament aquella contra la que tinc la sospita, quan no la convicció, de que la major part de vosaltres estaríeu en contra. Però jo crec que cadascú ha de ser fidel a si mateix, o en qualsevol cas fidel a aquelles persones que aprecia més directament i a les que no vol ser desdial. Per tant, que tinc una idea del que és l'activisme polític, que, per la qual el tipus de fenòmens que vosaltres encarneu és difícil de digerir, d'entendre, i per tant també us vull fer palès que estic oferint una visió des d'aquesta perspectiva. El que vull bàsicament és que entengui que qualsevol que pretengui arribar aquí, ja que mereix el privilegi d'adreçar-te a vosaltres i fer-ho, intentant donar-vos lliçons d'alguna cosa, hauria de ser ràpidament desmascarat i mostrat com un impostor perquè no, perquè és el que seria. O sigui, en aquest sentit, el que jo vull, el que puc fer, és bàsicament el que, tal i com demanava, aparegués com l'enunciat de la xerrada, que és una reflexió en veu alta
i un seguit de preguntes que a mi m'inquieten i que igual vosaltres esteu en condicions de respondre. Per tant, en aquest cas, diguem-ne que el format de la xerrada s'inverteix i és el que fa la xerrada el que ve a fer les preguntes finals. I sou vosaltres els que heu de respondre-les perquè realment sou els que segurament teniu la clau. Però jo reconec que realment, però com deia, hosti, això doncs em desorienta una miqueta i vaig a passar a Catalunya i... Sí, no acabo d'entendre bé el que passa i evidentment és difícil no sentir un cert escepticisme en relació al qual... Ah, que aquí te quiero ver, hombre. No hay que exagerar. Bueno, sí, però realment la història és aquesta, és a dir, si des de la perspectiva meva contempleu el que passa, és difícil no sentir un cert escepticisme, com deia, però al mateix temps també us dic que és un escepticisme que implica que faré tot el possible perquè acabi demostrant que estic equivocat. O sigui que jo estic perfectament predisposat a posar el manifest fins quin punt els meus neguits i les meves arrencances no tenen cap justificació i està clar que, ben al contrari, mereixen ser ràpidament descartades. Però el que sí que és cert és el següent. Jo fa apenas unes setmanes, el dia 20, em van convidar a fer una xerrada a la Plaça de Catalunya, pràcticament feia uns dies que estaven acampats, i vaig anar amb un text mig escrit, que després vaig penjar, i que ha tingut visites, la qual cosa vol dir, espero que tingui un cert valor, i que d'una manera o altra pugui servir, o servís en aquella oportunitat, com una mena de reflexió, en aquest cas també un bé volta, en relació al que podia passar amb el que és aquest moviment, que era essencialment el que anomenava el perill ciutadanista, en el sentit que realment reconec que feia por que aquest moviment acabés convertint-se en un més dels exemples del que s'anomena movimentisme i que és característic d'un cert tipus d'actuació pública de la qual unes certes marques apareixerien clarament delimitades i identificables. El referent seria, si em permeteu l'exemple, el model d'ATAC a França. Clar, el que representa ATAC a França i el que representen mobilitzacions que alguns anomenem, en un sentit crític, ciutadanistes, és bàsicament una mena d'exacerbació, d'exasperació momentània en què un seguit d'individus, units per raons essencialment morals, fan algun tipus d'impugnació pública en relació a certes circumstàncies que entenen com inacceptables. I ho fan des d'una perspectiva de la qual la característica és l'absència de referents estructurals, de referents i d'estructures clares, i que té com a característica la seva condició estrictament efímera. És a dir, es tracta essencialment de fenòmens que apareixen i que desapareixen, dels quals n'hem tingut un grapat d'exemples. El més espectacular segurament seria el de la Guerra del Golf, però no l'únic. De fet, aquí no ho sé, però a Barcelona, en la darrera dècada n'hem tingut diferents episodis, a més amb una certa analogia inclús formal amb aquest. Penseu, per exemple, l'any 2000, l'acampada contra la desfilada militar que havia de celebrar-se a Barcelona, el mes de maig. L'any 2001, la mobilització subvencionada per el MACBA contra el Banc Mundial. Bueno, una idea, sí. Sí, hay un vaso y todo, joder, qué talla más. No. Bueno, tornem al tema. L'altre exemple del Banc Mundial, l'any següent, va ser el tema de la cimera de caps d'estat i de govern europeus, l'any següent va ser la munició contra la Guerra del Golf, l'any següent, l'any 2004, va ser la moguda contra la mentida d'estat a l'11M a Madrid. Per tant, pràcticament hem tingut gairebé una mobilització anual. Després, l'any 2009, va estar, si més no a Barcelona, tota la història contra Bolònia. Clar, o sigui, jo crec que tots tindreu més o menys un record, clar, especialment els que viviu a Barcelona, de fins quin punt allò va ser potent, enèrgic, vehement, però clar, hosti, es va acabar esveint amb el no-re. El cas de les mogudes contra Bolònia va ser especialment dur, perquè, ostres, realment el moviment contra Bolònia va gaudir d'un protagonisme social i mediàtic importantíssim, amb mobilitzacions de desenes de milers de persones, després de l'actuació policial al claustre de la UB, i al cap de pràcticament un mes i mig o dos mesos convocàvem una altra mobilització i hosti, érem 500 persones. O sigui, pràcticament es va passar de la plenitud dramàtica d'un esdeveniment de primer ordre i de gran cruesa
inclús un cert aire èpic, el tema del desallotjament, les manifestacions que es van produir després, i al cap d'un mes i mig, res, absolutament res, i de fet un res que dura fins ara mateix. O sigui, ara mateix, com segurament sabreu, o sigui, els treballadors, que és el que som, no? Perquè a vegades, no sé, que, no sé si queda prou clar que som treballadors de la universitat, estem patint les conseqüències de les retallades i tal, i hosti, no passa res, entens? O sigui, que l'esclat tan tremendo que va conèixer jo, hosti, finalment... Aleshores, clar, el que m'inquietava aleshores, bàsicament, és que passés una cosa per l'estil, no? Deixeu-me, sisplau, que... No sé si em permetríeu que us llegís algun paràgraf d'aquell text, encara que sí. No, no, ja ho sé, que tinc cap al micròfon. Hostia, está bien. Se intenta detectar hasta qué punto nuestra gestualidad está determinada por el ambiente y por el contacto con los demás. Això és un treball sobre el metro, sobre la estació de metro de Diagonal. Però no tens que veure amb el tema de l'únic. No, però... No, el que fem amb el grup de treball, bàsicament... Són, bàsicament, temes d'espai, d'apropiació social d'espai públic, i la cosa va per aquí, és a dir... I, per tant, el tema de Plaça Catalunya ens interessa especialment. Per raons que tenen que veure, doncs, bàsicament amb la pregunta fonamental de per què serveix una plaça, o per què serveix un carrer, no? Això que ara diuen pomposament l'espai públic, i que és bàsicament la plaça i el carrer. Per tant, no creieu que el tema és tan llunyà, no. Però el que em vaig explicar en aquell moment, i vaig penjar, i que ara només us llegiré un paràgraf perquè veieu quin era el punt de vista, i perquè em pregunteu si la cosa pot anar per aquí o al contrari, o doncs realment el motiu d'inquietud que estic fent palès i compartint amb vosaltres no està justificat. Si em permeteu, el text el vaig redactar en el seu moment en castellà, no sé per què, de fet no el vaig llegir, era una mena de guarda memòria, però com la redacció original que jo feia servir per mi era en castellà, em permeto desadar-la tal com la vaig escriure. El ciudadanismo es la ideología que ha venido a administrar y a temperar los restos del izquierdismo de clase media, pero también de buena parte de lo que ha sobrevivido en el movimiento obrero. El ciudadanismo se concreta en un conjunto de movimientos de reforma ética del capitalismo que aspiran a aliviar sus efectos mediante una agudización de los valores democráticos abstractos y un aumento de las competencias, etc. El ciudadanismo no impugna el capitalismo, sino sus excesos y su carencia de escrúpulos. El ciudadanismo suele concretarse en movilizaciones masivas destinadas a denunciar determinadas situaciones consideradas injustas, pero especialmente inmorales, y lo hace proponiendo estructuras de acción y organización hábiles basadas en sentimientos colectivos mucho más que en ideas, con un énfasis especial en la dimensión performativa y con frecuencia artística o festiva. Prescindiendo de cualquier referencia a la clase social como criterio clasificatorio, remite en todo momento a una difusa ecumene de individuos a los que unen no sus intereses, sino sus juicios morales de condena o aprobación. Los movimientos sociales ciudadanistas no dejan de ser revitalizaciones del viejo humanismo subjetivista, pero aportan como relativa novedad su predilección por un circunstancialismo militante ejercido por individuos o colectivos que se reúnen y actúan al servicio de causas muy concretas en momentos puntuales y en escenarios específicos, renunciando a toda organicidad o estructuración duraderas, a toda adscripción doctrinal clara y a cualquier cosa que se parezca a un proyecto de transformación, emancipación social que vaya más bien, más allá de un vitalismo más bien borroso. Acuerdo entre heterogeneidades inconmensurables que, no obstante, asumen articulaciones cooperativas momentáneas en aras a la consecución de objetivos compartidos. Y eso es un parágrafo de referencia y ya está. Estas formas de movilización prefieren modalidades no convencionales y espontáneas de activismo protagonizadas por individuos conscientes y motivados, pero desafiliados, que viven la ilusión de que han podido escapar por un momento de sus raíces estructurales, desvinculados de las instituciones, que renuncian o reniegan de cualquier cosa que se parezca a un encuadramiento objetivo doctrinal, que proceden y regresan luego a una especie de nada estructurada y que se prestan por unos días como elementos primarios de uniones volátiles pero potentes, basadas en una mezcla efervescente de emoción, impaciencia y convicción, sin banderas, sin himnos, sin líderes, sin centro, movilizaciones alternativas y inalternativas que se fundan en principios abstractos de índole esencialmente moral y para las que la conceptualización de lo colectivo es complicada, cuanto menos imposible. En fin, entonces uno piensa, no es casual
que una de las figuras predilectas para ese individualismo comunitarista o ese comunitarismo individualista basado en la sintonía sobrevenida entre sujetos sea la de la red. Entonces uno piensa en las virtudes de Internet y las formas de solidaridad que propicia, paradigma de relación reticular, paraíso donde se ha podido hacer palpable por fin la utopía de una sociedad de individuos desanclados y sin cuerpo en un universo de instantaneidades, una solidaridad empática basada en el diálogo y el acuerdo sincrónico entre personas individuales con un alto nivel de exigencia ética, ética consigo mismas y con los demás. En todos los efectos, ese tipo de... esta forma radical de parlamentarismo se conforma como órgano inorgánico. Entre otros efectos, este tipo de concepciones de la acción política al margen de la política se traduce en la institucionalización de la Asamblea como instrumento por antonomasia de y para acuerdos entre individuos que no aceptan ser representados por nada ni por nadie. Esta forma radical de parlamentarismo se conforma como órgano inorgánico cuyos componentes se pasan el tiempo negociando y discutiendo entre sí, pero que tienen graves dificultades con negociar o discutir con cualquier instancia exterior porque en realidad no tienen nada que ofrecer que no sea su verdad comunitaria y que es mucho más interlocutora que interlocutora. El activismo de ese tipo de movimientos se expresa de modo análogo, generación de pequeñas o grandes burbujas de lucidez e impaciencia colectivas que operan con espasmos en relación y contra ciertas circunstancias, con estas sentadas, iniciativas de apropiación del espacio público que pueden ser especialmente espectaculares. Salto cosas y acabo ya enseguida. Se genera así durante el lapso en que la movilización se produce una especie de refugio en que vivir una emancipación en última instancia ilusoria de la gravitación de las clases y los engrasamientos, una victoria momentánea de la realidad como construcción interpersonal sobre lo real como experiencia objetiva del mundo. Lo que quiero advertir con mi intervención es del peligro de que, en efecto, la gran de esto en marcha de estos días devenga un ejemplo de ese tipo de grandes convulsiones colectivas inspiradas y orientadas por lo que la práctica puede ser una mera crítica ética del orden económico y político que padecemos estructurado vagamente en torno a una no menos vaga denuncia de una entidad abstracta, casi metafísica, que es el sistema. En fin, yo creo que más o menos... el tono y el to y la raonament és que no vull així el que d'altra banda està penjat, però jo vull únicament que veieu que l'advertiment que m'atrevia a fer bàsicament és que es trobessin davant d'un tipus de moviment d'aquesta mena de la que hem tingut diferents experiències i totes han sigut tremendament frustrants. Clar, o sigui, hi ha elements novedosos amb el que està passant, però hi ha altres que no ho són. I és en aquest sentit que la perspectiva de contemplar alguns precedents més o menys comparables, penso bàsicament en l'acampada contra la guerra d'Iraq que es va fer, que es feien a Barcelona. Hòstia, quan se va acabar el frufru mediàtic, hòstia, en un matí es van desenxufar la llum i es van treure la policia pràcticament d'una forma semiclandestina. D'altra banda, perquè en aquell cas, i sospito que en aquest, clar, hòstia, la nostra relació amb el que és la posta en escena mediàtica és tan intensa que depenem bàsicament, perdoneu perquè utilitzi aquest plural que és de qualsevol cosa, menys de modèstia, però que és cert que, evidentment, aquesta dependència de la posta en escena mediàtica és tremendament comprometedora perquè ens posa de manifest fins quin punt únicament estem existint en tant que d'una forma o altra estem sortint a la premsa i en tant que siguem capaços de dur a terme el que a la pràctica és un mer espectacle. El que aquí no sé, però a Barcelona acaba sent un lloc on poc menys falta que ens tirin de menjar. Bàsicament perquè ja estem en lloc que estaven abans els coloms. Hi haurà gent que finalment no acabarà d'entendre la diferència entre els coloms i els acampats. Perquè no, diguem-ne, clar, podem acabar convertint-nos en el que és part del paisatge local. O sigui, és fàcil. El cas de Cristiania a Copenhague és un cas ben espectacular. Però escolta'm, aquesta gent que manen, tant se'ls en foten, eh? O sigui, poden perfectament mantenir el campament el que vulguin. O sigui, al final són capaços de fer pagar entrada. O sigui, en el fons... O sigui, a Barcelona, hòstia, no tingueu cap dubte, aquest rotllo que estem venent de que són tan guais, qualsevol cosa que pugui d'una forma o altra confirmar la imatge d'una ciutat elegantment rebel i tal, i diguem-ne, forta, que pugui ser d'una forma o altra una ombra del que va ser la rosa de foc, ja els estaria bé. Són la gent que acaben de commemorar d'una forma ben glamurosa els 100 anys de la Setmana Tràgica. Vull dir que no els hi ve d'aquí. Tenen tragaderes suficients per vendre la moto, incloent-nos a nosaltres, tranquil·lament. Vull dir, escolta'm, al final tampoc són tan antipàtics, vull dir, són la prova de que Barcelona és una ciutat viva i tal, o sigui... Vull dir, tot això bàsicament eren preguntes formulades d'una manera més o menys oberta.
La qüestió essencialment és si això es pot confirmar o no, si podem caure en aquest parany. No dic que sigui una condemna que no puguem evitar, és més, estic segur que podem evitar-la. I de fet, al final de la meva contribució de l'altre dia, deia, hosti, que estava a les nostres mans intentar, i perdoneu de nou que utilitzi la primera persona, estem en condicions, hosti, de pensar alguna cosa, ja que el que estem fent té elements nous, hosti, pensar algun tipus d'estratègia, algun tipus de tècnica, algun tipus de tàctica que ens permeti dotar-nos d'algun tipus d'organització. Està bé, tot lo inorgànica que vulgueu, però si més no, amb la vocació de ser duradora i aconseguir incidir en la realitat. Però clar, hòstia, el que estic veient, realment reconec que em neguiteja. Mira, us postaré dos exemples palmaris de fins quin punt la qüestió podria anar per aquí encara que no volguéssim acceptar. I que tenen que veure amb dues experiències micro. Jo, pues, a classe, intento molt evocar la figura d'Erving Goffman i reconec la importància que per mi tenen el que podríem anomenar esdeveniments petits, no? Aparentment sense importància, anècdotes, però que estan carregades de sentit quan tu les contemples i veus que no són tan anecdòtiques com pugui semblar. O sigui, la primera, bàsicament, és el tema aquest, diguem-ne, de fer coses amb les mans. És curiós, perquè d'aquí uns dies la Fundació Joan Amades em convida a fer una cosa que havia fet per escrit però que em vaig animar a presentar personalment, que és un text de Joan Amades que parla del llenguatge de les mans, del que era la cinèsica, la proxèmica, el llenguatge no verbal. I Joan Amades té un article molt divertit, bàsicament fet de gesticulacions, que des de hagués pogut perfectament ampliar i enriquir amb el que és aquesta mena de llenguatge que caracteritza les acampades. Evidentment, per algú, pues, entre cometes, més aviat, pues, no sé si dir-ho d'aquesta forma, i entre cometes, normalet i tal, i inclús, per què no dir, hòstia, jo sóc un funcionari, tampoc ens enganyem, no sé què, jo compro el Corte Inglés, o sigui, no, jo no puc donar-vos lliçons de res, no? Per tant, clar, de sobte, o sigui, això de les mans i tal, i és que, vale, conforme, d'acord, ja hi he entès que, diguem-ne, que aplaudir, bàsicament, pot ser inconvenient perquè trenca el discurs i que, per tant, el que hem de fer és agitar les mans en un sentit que ràpidament hi he entès que vol dir aplaudir. I d'altra banda, ja sé que fer així és, diguem-ne, t'enrotllis, és més, he aconseguit que hi hagi gent a classe que ho faci, cap problema. Però, hòstia, el que va ser inquietant va ser l'altre dia, vale, ja trago, diguem-ne, ja finalment ho he trobat divertit, així, no sé, vale, conforme, ja signo, i si realment això és el que es porta, doncs, no, cap problema, ja està, diguem-ne. Hòstia, però, cuidado, vaig anar a veure el del Paco Ibáñez, vaig dir que vaig anar a veure'l perquè no vaig sentir absolutament res, ni jo ni ningú, però és igual, diguem-ne, a més, em va acudir la cursilada de dir que no s'escoltia, en castellà, que no se oia però se sentia. Que és una cosa que dius, hòstia, com puc dir aquestes cursilades tan penoses? Hòstia, però, i llavors, clar, al final, com era previsible, hòstia, va cantar la Galopar. Hòstia, fantàstic. Perquè, clar, en el fons, el rotllo era perfecte, perquè una miqueta era, diguem-ne, el registre era, diguem-ne, unim les generacions. Aquells que venim d'una generació de lluita dels anys 60 i 70, podem d'una forma o altra sentir-nos vinculats històricament a través de la figura de Paco Ibáñez amb aquesta nova generació que està aquí, vale, conforme, perfecte, cap problema, ja estem, tu. Però efectivament, diguem-ne, la cançó de Galopar és un poema de Rafael Albert, imitant del Partit Comunista, escrit durant la Guerra Civil. Ja, l'hòstia, Galopar, les tierras d'Espanya, les Andes, les zones desiertas, ja, no? I amb un acte reflexa, se'm va acudir, perdoneu l'estupidesa, la grolleria, la torpesa, se'm va acudir aixecar el puny. Jo porto tota la vida aixecant el puny quan sento a galopar, no sé, no sé, jo ara no sé si sóc un extravagant, un estudiant, però jo estic tota la vida, no sé, ja, o sigui, entens? I això vol dir, bàsicament, pues, que entens que, hòstia, pues ets el que ets. Hòstia, i de sobte, i aquí sí que no hi havia excusa que valgués, no hi havia cap raó tècnica que ho expliqués en ordre de no evitar el discurs, hòstia, descobreixo que tothom al meu voltant fa una cosa que em va deixar molt preocupat, que aviam si aconsegueix imitar-lo, que era com a galopar, a galopar. Broma. Clar, hòstia, eren centenars de persones agitant les mans en l'aire, agitant un vers de Rafael Alberti cantant durant la Guerra Civil, des de les barricades, des de les trinxeres que defensaven Madrid. Clar, hòstia, bueno, clar, diré, hòstia, no, hòstia, no és una xorrada, tu. O sigui, no és una xorrada. Vale, està bé, no traiem banderes, no feien himnes, hòstia, però hòstia, alguna cosa, hòstia, no sé, al mínim, hòstia. O sigui, la qüestió bàsicament és que no va en broma. A veure, això, si ara fos una casa d'antropologia, vam fer una casa d'antropologia religiosa, que és el que faig habitualment a la facultat, i és una magnífica raó per explicar la diferència, que és un símbol dominant, i la diferència entre pol fisiològic i pol ideològic amb un símbol dominant. És
a dir, bàsicament, com un determinat símbol, en aquest cas gestual, està carregat de dos pols, un de tipus fisiològic, que té a veure amb l'aspecte immediat perceptual, aquell que d'una forma altra denota l'aspecte físic immediat del símbol, i l'altre, el que seria la connotació ideològica, que és la càrrega emocional que pugui tenir. Està clar que el puny aixecat, hòstia, el puny aixecat és el puny aixecat, hòstia, no fotem bromes, tu. És una amenaça, hòstia. Hòstia, entens? És una amenaça. D'una forma altra, la crispació del puny no és arbitrària. Sigui amb l'esquerra o amb la dreta, el que estàs dient és, hòstia, cuidado que voy a pel puny. No, en broma, què vol dir això? Hòstia, entens? El que estàs dient, bàsicament, és que voy a pel puny. Diguem-ne, jo estic on estic i, bàsicament, i això és un símbol que compartien tots, socialistes, comunistes, anarquistes. Hòstia, és el símbol, bàsicament, de la resistència antifranquista. I de sobte, diguem-ne, com una mena de viatge, amb una mena, diguem-ne, de món paral·lel, un cop atreçada a la plaça, passat, diguem-ne, de la seda del Cort Inglés a la de davant, entraves en un univers en què de sobte, diguem-ne, t'adonaves que aquesta salutació era francament inconvenient. La qual cosa no podia interpretar-se, que si jo digués que preguntar alguna cosa com, hòstia, ei, perdoneu, vosaltres, i perdoneu la grolleria, la pretensió, la petulància, sou d'esquerres o no? Ei, perdoneu, hòstia, perquè clar, i, no sé, entens? A mi ja em sembla raro que l'únic que demani la dimissió del Puig sigui justament els de Ciutadans, no? Però bueno, és igual, ja, diguem-ne, hi ha coses tan rares que ja no m'estranya de res. Però, hòstia, bueno, escolta'm, dir-li, oye, momento, hagués aixecat i dir, perdonadme, o sea, a ver, ¿dónde estoy? A ver, poco que m'aclare, ¿esto qué es? Digamos, seria, clar, evidentment, des del punt de vista estrictament formal, un símbol, clar, en aquest cas no hi ha cap interpretació possible, no hi ha una voluntat d'interpel·lar algú a través de dir-li alguna cosa. En aquest cas, la senyal que es fa cantant una cançó és una mena d'interpel·lació a l'absolut, a l'univers sencer. Les manotades en l'aire contra qui eren? Eren contra algú? O sigui, no sé què. O sigui, entens? Si no, realment la qüestió està... Si més no, aquí hi ha mosques que justificarien que estigui fent així. Però en aquest cas no hi havia res. La pregunta era, escolta'm, de debò, o sigui, perdona, què som? Hòstia, i no em diguis, o sigui, no em vinguis amb el rotllo aquest de la polla records, no somos nadie, no. O sigui, no, escolta'm, això ha d'acabar. És que és indispensable, hosti. La pregunta és, això diguem-ne, escolta'm, contra què estem, perdona. La pregunta és, som d'esquerres? És a dir, d'una forma o altra, aquesta acampada, ja que porta Paco Ibáñez, fa seva una herència històrica d'alguns segles, que té a veure bàsicament amb la lluita contra el capitalisme, o és una altra dimensió? O sigui, això, diguem-ne, és una plaça ocupada per lluitadors antifranquistes, antifeixistes, anticapitalistes, o és una mena de nova edició del Gusto? No, en sèrio, no, és una pregunta oberta que us formulo. Hòstia, ja està. Això sí que és cuinot, sí, ja està. I realment és la resposta que vaig trobar. Ni una cosa ni l'altra. Hòstia, però jo no puc lluitar per ni una cosa ni l'altra, hòstia, entens? Mana? Això què és? Pues això és cinco lobitos parió la loba, no sé, no... Què, demana la paraula? Mana? Sí, sí, clar que estic. Clar que estic parlant del passat, evidentment que estic parlant del passat. Sí, escolta, ja està. Ei, estic parlant d'un passat, tu, què passa? Sí, què, no, clar que, hòstia, clar que estem parlant d'un passat, tu. No, però escolta'm, la qüestió bàsicament, hòstia, és la famosa delgada línia roja, tu. Sí, clar, no estic parlant d'un tal espectacle, imagina si parlo de lluny, tu. Estic parlant d'espectacle. No, en sèrio. Però, escolta'm, nosaltres no venim del no-res. O sigui, estem a la història, som història. No acabem de néixer, ni tan sols vosaltres. O sigui, jo no estic parlant de Durruti, estic parlant d'espectacle. Ja està, escolta'm. La pregunta bàsicament és, o sigui, diguem-ne, aquesta acampada, és una pregunta, diguem-ne, en veu alta, és una cosa acabada de néixer i que per tant ha de ser decodificada o diguem-ne, d'una forma o altra, teniu alguna cosa que dir-li a un passat del que alguns representem alguna cosa, hosti, i d'alguns, alguns dels quals estem vius, la major part fa alguns anys, algunes vegades segles que estan morts. Aleshores, clar, vol dir, hosti, realment no, o sigui, hosti, ja està, ara dieu-nos que no va servir de res, va. És molt fort, eh? No, el que estic dient bàsicament és que hi ha una tradició política, diguem-ne, que té dècades, tu, i de la que d'una forma o altra s'espera que bàsicament hi hagi una continuïtat. Paco Ibáñez estava allà per això, no ens enganyem. El que deia Paco Ibáñez bàsicament és que sou vosaltres els hereus d'aquelles lluites. Ara, si no és així, si hem de fer canviar el xip, hòstia, no. Aleshores, bàsicament penseu que hi ha algunes persones, algunes joves, hòstia, que no volen canviar el xip, que són i seran sempre anticapitalistes. Que
que el seu enemic és el capitalisme. Ja està. No és el sistema, és el capitalisme. I això és una cosa, el únic que estic dient bàsicament és que existim. I que una forma o altra, la pregunta bàsicament és, està clar que nosaltres, aquells que venim d'aquesta història i que d'una forma o altra encara militem políticament, en qualsevol dels fronts, tenim alguna cosa a dir-vos, hosti, però voleu dir que no teniu res a dir-nos a nosaltres? O sigui, vale, ja dic, si cal canviar el xip, doncs canvio el xip, tant tu, jo, escolta'm, vull dir, sí. Punto cero. No, no vull, sí, em nego, tu. No vull canviar el xip, tu. O sigui, l'altra qüestió és encara, diguem-ne, d'aquesta mateixa naturalesa. L'endemà, estava d'una forma, estava contribuint, bueno, vaig anar amb gent de classe perquè volíem dormir allà i tal, i vaig participar en una, bueno, vaig demanar la paraula en una mena d'assemblea improvisada que va sorgir i tal. I no sé com, no sé exactament quin era el fer, però recordo que en un cert moment vaig preguntar, vaig fer una afirmació en veu alta dient que, hosti, que no ens enganyem, que els lateros que teníem per allà donant voltes, hòstia, no eren ciutadans. Hòstia, i de sobte em vaig donar compte, hòstia, que l'acabava de cagar. Perquè una bona part del públic em va dir, hòstia, com que no són ciutadans? Bueno, com? De fet, ja no és, hòstia, de fet, només es parla castellà, d'altra banda, cosa curiosa també. Clar, però com? És que deu ser que han canviat el xip. Doncs, o l'han canviat. No va broma, clar, és curiós. Escolta'm, hòstia, no podem treballar en categories, que és bàsicament el que volia dir. Hòstia, el pitjor parany que té qualsevol intent d'analitzar el que passa és caure amb aquesta cosa que Marx va, perdoneu, hòstia, no canvi del xip, denominava l'idealisme. En aquest cas, bàsicament, el que és que jo el que intentava explicar és que els tios que venien llaunes, hòstia, no eren ciutadans. O sigui, no són ciutadans, ja està. Et pots posar quan doni la gana, però no són ciutadans. És més, alguns ni tan sols són persones. Bàsicament perquè no tenen drets de persona. O sigui, els que tenen papers que no són de ciutadans. I els que no tenen papers, amb la qual cosa ni ciutadans ni no ciutadans, no són ni persones. I que aquesta és l'evidència. D'una forma o altra, desmenteix qualsevol presumpció de que hi ha un espai públic igualitari al que tothom pot arribar. No és veritat, tu. No són iguals que nosaltres. Per ells acampar té una complicació que per nosaltres no té. Per ells, bàsicament, el màxim que podem fer és rebre una garrotada o una multa. Per ells és molt pitjor, per ells podria ser perfectament l'expulsió. Per això hi ha pocs immigrants, de fet no hi ha més, no hi ha cap immigrant a l'acampada, òbviament. Però em vaig adonar que intentar parlar amb una categoria clara, dient que els estrangers no són ciutadans, en el sentit que no tenen drets de ciutadania, implicava un malentès. I que era impossible dialogar en un context com aquell fent veure que estaven treballant en una categoria purament mística, una categoria abstracta, que no és res, que no significa res, que és una cosa que tu li atorgues perquè ets així de generós a una altra persona que realment no té aquesta característica que tu li atorgues d'una forma tan generosa, que és la de ciutadania. I de sobte, o sigui, l'altra evidència és que, hòstia, era impossible introduir en una discussió elements complexos. O sigui, diguem-ne, introduir un element de complexitat, advertir que la ciutadania és una categoria legal, no una categoria moral, implicava, hòstia, diguem-ne, que semblava que hagués arribat a aixafar la guitarra. Diu, hòstia, si estamos tots de puta mà, estamos todos contentísimos aquí, y vamos viéndonos las caras y dialogando, hòstia, ¿a qué vienes tú incorporando un elemento, hòstia, que no viene más que a joderlo todo? Diguem-ne, que és bàsicament la moraleja fonamental de Homer Simpson, mai digui res fins que no estiguis convençut que els altres pensen com tu. Diguem-ne, l'experiència bàsicament és aquesta, és a dir, les discussions són purament retòriques, i bàsicament implicaven que d'una forma regular diferents persones arribaven allà a dir coses que tothom sabia i no podies incorporar informació nova. I aquests són els dos elements que a mi m'inquietaven, no? Ara, evidentment, que si realment es tracta de canviar el xip, hòstia, però canviar el xip del tot, intentar d'una forma o altra reclamar una certa interpretació del màxim rigor del que està passant a partir de categories que es vulguin clares, per molt que siguin complexes i que ens compliquin una miqueta la vida, hòstia, és tant demanar. És que també ens hem de dedicar a canviar el xip? Hem de parlar a les assemblees com fossin missatges d'SMS? O sigui, la pregunta bàsicament és aquesta, és a dir, o sigui, que les discussions, hosti, hi havia una escassa voluntat de complicar-se la vida i d'enfrontar-se bàsicament amb les paraules i adonar-nos que estem utilitzant paraules que són purament místiques. O sigui, i el que trobes a vegades amb aquest tipus de trobades, essencialment, és que hi ha alguna cosa que podria semblar una mena d'ecumene, hosti, que s'hi sembla massa al bonrollisme que alguns l'estem especialment.
Bueno, aquesta bàsicament és la meva reflexió en veu alta. Ara amb això podeu fer bàsicament el que vulgueu. Ara, ja el que us dic bàsicament és que Pascal tenia raó. Res ens pot consolar si ho pensem detingudament. O sigui, si el que es tracta bàsicament és d'estar contentíssims d'haver-nos conegut i d'acceptar que ens ho passem de puta mare i tal, hosti, ja està, fantàstic. Però això durarà 4 dies. D'aquí 4 dies que no quedarà res. Perquè ens ho hem passat bé, hem fet les convivències i tal i qual. Però si la perspectiva és bàsicament la de continuar, és impossible que ho continueu, és impossible que continueu sense adonar-vos que sou vosaltres també una altra continuïtat. Ningú parteix de zero, és impossible. Mai es parteix de zero. Hosti, ha passat a Catalunya, tu. És curiós, el 19 de juliol de l'any 2006, uns penjats, abans de que copessin el Baresto, aquells altres i tal, per cert, expulsat amb les mateixes raons higièniques que havien fet fora la gent de Plaça de Catalunya, o si més no l'intent, van fer una cosa que és, hosti, penjar de la balconada del que aleshores era el Baresto encara, perquè estava ocupat, de la terrassa del que era Ràdio Nacional d'Espanya, una pancarta de 30 metres que deia una cosa: Barcelona, recorda-te'n. Si només deia això, entens? I esperaven, mireu que som ingenus, esperaven bàsicament que la gent que durant un instant que durés la pancarta de 30 metres vermella, òbviament, veiés la frase Barcelona, recorda tant, entengués que aquella plaça tenia memòria. Les places tenen memòria, tu, i aquella plaça, hòstia, tenia memòria gloriosa. Aquella plaça havien mort centenars de milicians abatuts per les ametralladores de l'Hotel Colón, que és on s'havien fet força els milicians. O sigui, cuidado, si no fem bromes, tu. Hosti, Barcelona, recorda tant. Home, francament, no sé si teníem massa expectativa de que se'n recordessin els vianants que entraven i sortissin del Cort Inglés, però sí que podien tenir perspectives de que se'n recordessin els acampats d'aquests dies. Era la passa a Catalunya, tu. No estava, ni ells ni vosaltres havíeu arribat del no-re, ni la plaça havia arribat únicament amb vosaltres. Estava allà, i estava allà bàsicament perquè la història estava allà. Aquí teniu un centre històric. Sabeu què vol dir un centre històric? Un centre del que la història ha estat expulsada. Vosaltres no us podeu convertir en una campada històrica del que la història ha estat expulsada. No, és impossible. Si entens? O sigui, repeteixo. No és per mi, jo tinc 50 i pico tacos, tampoc sóc tan gran, i el màxim que em van fotre, doncs mira, doncs una temporada a model com tant d'altra gent. Alguns d'ells ara encara, diguem-ne, han aconseguit un bon futur en diferents àmbits, o sigui que tampoc és cosa de sentir-se orgullós per això. Però repeteixo, és a dir, jo m'agradaria pensar, i és una interpel·lació que us faig, hosti, que estic davant de gent que ha canviat el xip només en part, però que entenc que hi ha un xip que és irrenunciable, que és el de les generacions que han lluitat per la justícia i la igualtat social. O sigui, no podeu passar d'aquesta memòria. I això implica, bàsicament, reclamar una cosa, hòstia, reclamar que encara tenim raons per aixecar els punts, tu. Que encara tenim un sistema al que amenaçar, i que és el mateix de sempre. Es pot fumar? El dia de l'acampada, de fet, que vaig preguntar-ho, perquè dic, hosti, com anava en Twitter, si no hi havia colilles, dic, hosti. Bueno, jo ja he dit, bàsicament, el que volia dir. Són preguntes en peu alta. Atenció, està clar que jo tinc certes inquietuds, però ja us dic, faré tot el possible per demostrar-me que estava equivocat. I en aquest sentit, amb això sí que no us defraudaré. Jo estic aquí igual que vosaltres, i el que faig, bàsicament, és unes preguntes en veu alta que són la conseqüència d'una reflexió teòrica d'una experiència històrica. Però que són preguntes de les quals la resposta us correspon a vosaltres. Bueno, pues res. Parlem fort? Sí, no? No, micro, que no ens entarem. Val, me senteu. Jo sí que vull preguntar una cosa. Amb això de les esquerres i les dretes, etcètera, etcètera. El problema, saps quin tenim nosaltres? Que l'esquerra, tal si s'entén com a partit polític, vale? No confiem. O sigui, el problema que tenim amb l'esquerra no és de pensament. Jo també tinc profes que m'han explicat la història marxista des de marxisme. Tinc profes que m'han explicat tota la història del capital. Sé perfectament, i jo, per exemple, a casa som d'esquerra, però no sóc de l'esquerra d'un partit polític. No, hi ha un malentès, perquè, diguem-ne, a l'acampada he vist desenes de persones en lluita de les CUP, inclús d'Esquerra Unida. No, l'únic que dic és que, a més, les conec, o sigui, estaven allà. Jo personalment voto. No, el que dic bàsicament és que l'acampada
hi ha persones que militen a partits polítics i dubto molt que ho facin d'una forma, diguem-ne, o sigui, i que ho fan en tant que militants de partits polítics, encara que no tinguin una bandera posada. O sigui, això, i a més, jo tinc la convicció de que aquí, entre nosaltres, per exemple, estic segur que hi ha gent de les CUP, ei, i me n'alegro moltíssim, tot sigui dit, però estic segur. Quan dic, no dic votants, dic militants. Ah, per això dic, però vull dir que o sigui, la desconfiança dels partits d'esquerra no és ni molt menys totalitària. Ai, no és ni molt menys unitària. Vull dir que hi ha persones que militen a partits polítics d'esquerres i que estan a les acampades en primera línia. Bueno, no sé com voleu fer-ho. És que no sé quina és la fórmula. No, a veure, jo no crec que sigui una qüestió de que en contra dels punys aixecats o en contra dels partits polítics. Evidentment estic d'acord en que aquí hi ha gent militant, hi ha gent que vota, hi ha gent que no vota, hi ha gent de tota mena. I que no és una qüestió de que aquí no estiguin benvinguts la gent que milita els partits, ni molt menys, no? Sinó que és una qüestió de buscar tot allò que tenim en comú per donar-nos més força. No que estiguem en contra de les esquerres ni res d'això, senzillament. Crec que és una qüestió de buscar, a veure, no posem cap bandera, no posem cap partit polític, no posem cap símbol que tingui un significat que sigui excloent d'altres, no? I busquem tot allò que tinguem en comú. No en qüestió de renunciar molt menys a la lluita de la gent que ha passat abans de nosaltres. Precisament crec que és un moviment continuista i que hi ha coses noves, però que ve de molt més enllà. Però, senzillament, l'únic que potser s'està evitant molt posar-hi símbols o posar referències de partits polítics o moviments anteriors per buscar tota aquesta suma, senzillament. No, ella, això em sembla perfectament bé, estic completament d'acord. Jo tinc problemes amb el tema de l'anticapitalisme, crec que segueix un tema que s'ha discutit. Anticapitalisme, sí, per què? Jo sé que a Barcelona va haver una discussió sobre si s'incorporava el terme anticapitalista o no. Crec que és difícil que no siguem excloents, no? Però diguem-ne que l'impugnació del capitalisme em sembla irrenunciable, és tot el que estic defensant. I que és això el que permet vincular-nos amb aquesta famosa prima, bueno, delgada línia roja de la que sempre estava parlant, no? És tot el que volia dir. Però aleshores hi havia una discussió i no tothom estava d'acord. Jo crec, per contestar un riu una mica això, si us sembla, llegiré el manifest que va aprovar l'Assemblea de Girona. Perquè en aquest sentit crec que aclareix bastant el que diu. És una declaració de principis. Diu, som gent diversa, indignada i descontenta amb el sistema polític i socioeconòmic actual i que patim les desigualtats que genera el capitalisme. Junt a altres mobilitzacions de tot el món, hem decidit unir-nos i organitzar-nos per lluitar per una vida digna. Entenem que l'arrel dels nostres problemes és el capitalisme, un sistema que hem ajudat a perpetuar i que va en contra dels nostres interessos i necessitats, precaritzant les nostres vides. Un model que es basa i promou uns valors que no reconeixem com a propis. Individualisme, consumisme, competitivitat, segregació. Un sistema econòmic que ha ocupat i domina l'espai democràtic, subordinant el poder polític i jurídic. Un sistema que es basa en l'explotació de persones i la sobreexplotació de recursos, per mantenir un creixement il·limitat i insostenible ecològicament. La situació actual de crisi no és casual, és conseqüència directa del capitalisme. Les retallades que estem patint actualment tenen la intenció de perpetuar el sistema, mentre que nosaltres paguem els plats trencats. No ens sentim representats pels polítics professionals, als quals hem delegat el nostre poder. Ells estan al servei del sistema econòmic i financer i el defensen a través de l'abús de poder, moltes vegades mitjançant una gestió corrupta. La indiferència ens fa esclaus d'un sistema que no volem. Creiem que la societat s'hauria d'estructurar a través d'uns altres valors: igualtat, llibertat, cooperació, solidaritat i justícia social. Cal un canvi en els hàbits de consum i producció. Volem organitzar-nos horitzontalment i sense jerarquies. Creiem que tot el món ha de poder decidir i ens oposem a la divisió horitzontal entre persones legals o il·legals. És necessari crear estructures populars i autogestionades perquè el poble recuperi el poder de decisió i acció. Apostem i creiem que és possible la superació del capitalisme, construint un sistema socialment just. Fem una crida a la participació de l'organització. Ja n'hi ha prou. Les persones unides plantem cara. Prenem la paraula, prenem els carrers.
contesto una mica això. Sí, exacte. Llavors... Sí, micro. És que ens greu, escolta'm. A veure, jo no hi he explicat res, no hi he passat un diagnòstic, sinó només una inquietud. I la inquietud, bàsicament, és que posarava certa ambigüitat en certes qüestions. I m'alegra moltíssim saber que no és el cas de Girona, però es puc assegurar que qüestions que podien doncs, semblar políticament òbvies, el dret d'autodeterminació, per exemple, cas, han estat francament qüestionades justament en nom d'aquesta mena d'unitat que sembla que tingui que renunciar a tot. O sigui, però bueno, jo ja us dic, si realment la línia és aquesta, ha de dir-vos que m'han tranquil·litzat, però l'única cosa que volia fer era, no repetir, són preguntes en veu alta. I ho sento moltíssim, però jo crec que aquest manifest és d'esquerres. Però no d'iniciativa, no d'iniciativa ni socialista. Bueno, jo volia llançar una altra pregunta, que és què serà d'esquerres i què serà de dretes. Perquè, o sigui, tradicionalment sí que es té una idea molt clara, però a nivell de mitjans de comunicació i a nivell contemporani, o sigui, crec que és una cosa que s'utilitza també per crear divisió i també, bueno, això, no? Una mica el joc d'esquerra-dreta a Rio Sésamo, que és en realitat es reflexa amb el repartiment de vots al sistema polític. Evidentment hi ha una estructura ja feta perquè així sigui, però em sembla que segons com pot ser una manera d'encallar la ment, no? A caure en conceptes, en caure en terminologies. Només és això. Dir primer que crec que és d'agrair l'exercici crític que fas perquè val la pena que no ens adormim. Jo personalment sóc de Barcelona, o sigui que no conec la dinàmica d'aquí, però he estat una mica en la comissió de reforma de la llei electoral i per tant una cosa que sí que m'agradaria dir és que la meva experiència és que sí que hi ha una clara consciència, com a mínim en aquest fòrum hi era, d'una connexió molt directa entre el que estàvem parlant allà i lluites passades que, com bé dius, venen de molt lluny i que, en el cas concret de la lluita per la democràcia, en realitat tenen... O sigui, és a dir, en grans moments, en molts moments, el moviment comunista i moltes branques del marxisme, precisament, han estat al capdavant de la reivindicació democràtica, diguéssim, com a un pas inqüestionable d'això, encara que després s'hagi venut una història que no és aquesta. I en aquest sentit jo, de fet, quasi que el que m'agradaria és si poguessis abundar una mica en això, perquè jo tampoc en sé tant i em sembla que és un tema que és molt interessant i que ens pot il·luminar una mica respecte a aquesta connexió que reclames i que crec que molta gent som conscient que hi és. A veure, escolta'm. Està clar que jo no estic en condicions d'oferir-vos cap exemple de res. O sigui, jo tinc la meva experiència, que és la de la militància política de moltíssimes altres persones i ha estat realment tràgica, o sigui, en moltíssims sentits. O sigui, la gent que va militar a les files comunistes als anys 70 hem vist en primer lloc, jo mai he lluitat per la democràcia, francament. He lluitat per el socialisme i per al comunisme, però per a la democràcia era una cosa que diem que era un pas intermig i més o menys, diguem-ne, provisional en ordre a alguna cosa que era molt més ambiciosa. I perquè això de la lluita per a la democràcia és un invent, bàsicament, d'això del rei del memorial i tal, o sigui, mentida. No hi va haver ningú que anés a la presó per lluitar per la democràcia. La gent va anar a la presó per lluitar per al socialisme i que era una cosa, diguem-ne, substantivament distinta. Ara, està claríssim que el balanç històric no pot ser exemplar, per tant,
sigui, si alguna cosa no voldria que quedi, ni voldria ni tan sols que s'insinués, és la pretensió d'oferir-vos un exemple de res, perquè no puc. És a dir, no sé si això que sortim, si això que esteu fent funcionarà o no funcionarà, si tindreu èxit, si tindrem èxit amb aquestes noves vies que estem obrint o no. Ara, us puc assegurar que nosaltres no la vam tenir, no vam tenir aquest èxit. O sigui, imagineu-vos el que és. D'una banda, els sectors obrers del moviment comunista, hòstia, van acabar tan profundament frustrats, no us podeu imaginar. Hi ha una cançó dels Pets que es diu El meu veí de sota, si no recordo malament, que potser algú recorda o coneix, que parla bàsicament d'aquest tipus de personatges, gent que van militar al sindicalisme obrer, a comissions obreres de la clandestinitat, que ho van donar tot, que van sacrificar la seva vida, la seva joventut, la seva salut, la seva família, i que finalment han acabat profundament frustrats, perquè està clar que res del lloc que havien d'una forma o altra previst s'ha complert ni remotament, i han acabat realment frustrats. O sigui, han sentit el que és, hòstia, el que és que et prenguin radicalment el pèl. Jo i ells formaven part d'aquells que pensaven que els tontos útils eren els altres. Era mentida, els tontos útils no eren els altres, eren nosaltres. Sempre van ser els tontos útils dels altres. Això d'una banda, evidentment, pel que fa al sector obrer, el que era la classe obrera, de la Solvay, de maquinista, de macosa. Ara, evidentment, tota la gent que estava al partit i que formava part d'una certa classe mitja, estaven allà bàsicament per entrenar-se, per preparar-se per el que després seria la formació de quadres del que és el sistema. D'aquella mena de classe mitja que va apuntar-se al partit, ara el més tonto regidor. O sigui, entens? O sigui, aquí us no diguem la tragèdia que hem tingut que veure. O sigui, diguem la gent, hòstia, aquí he preparat coltes molt top i que ara, hòstia, ara van por ahí parlant dels antisistema. És que no us podeu imaginar fins quin punt és vergonyós veure fins quin punt aquella gent. Diguem, el problema està en que no sé si estaven d'una forma o altra des del principi venuts. No és que s'hagin venut després, és que estic segur que des del principi havien entès que la formació, que l'entrenament per la política professional havia de cursar a les darreres fases del franquisme amb el sí de l'única cosa que hi havia, que era bàsicament el PSU o moviments de la seva esquerra. Però està clar que allò va ser una autèntica merda i aquesta gent són ara els pitjors fills de puta que hi ha. Tens tots aquests que manen els Mossos, tal, o sigui, són gent que van militar. O sigui, tothom era del PSU, no té cap mena de misteri, tothom. Per tant, que jo vingui ara dient-vos que allò funcionava i que això no, descarteu-lo. Això no sé com acabarà, allò va acabar fatal. Per tant, o sigui, d'aquella història, què és el que podria valer? Home, jo encara crec en les virtuts de l'estructuració, de l'organització, però bueno, no sé, perquè em preocupa bàsicament la condició volàtil que poden tenir moviments que amb la mesura en què reneguen de cap tipus d'estructuració acaben convertint-se poc menys que doncs, amb això, una mena, diguem-ne, de fungus. Em preocupa perquè és un defecte que políticament s'anomena movimentisme. Que rotllo, aquí te pillo, aquí te mato. O sigui, diguem-ne, regularment hi ha una moguda, diguem-ne, en què sortim al carrer, diguem-ne, fotem canya, tal i qual, i després tornem a casa per passar-nos doncs, unes quantes temporades, 2, 3, 4 anys, o un any, depèn, diguem-ne, pràcticament sense aixecar el cap. Això és el que em preocupa i crec que des del punt de vista, per favor, més humil i més modest, crec que té com únic antídot l'organització. Clar, evidentment, el que no puc fer ara és reclamar el valor del centralisme democràtic, perquè seria ridícul i que vosaltres faríeu bé no fer-me en cap cas, sigui claríssim. Però home, jo crec, que aquesta mena de virtut d'estar organitzat, hòstia, estar organitzat, és que és una paraula molt bonica, tu. De sobte, me recordo quan feien la crònica de les mogudes aquelles de les perifèries franceses fa alguns anys, en què la premsa deia d'una forma escandalitzada i preocupada i diu, i parece que están organizados. És el pitjor que els pot passar. Clar, i de sobte veus que efectivament el que més mal pots fer és que la gent estigui organitzada. Per tant, d'aquella experiència, el que sí que mereix la pena reclamar com a vigent és el valor de l'organització. I l'altra qüestió que crec que també mereix la pena rescatar és el paper de la discussió ideològica, que és el que abans em referia quan encaixava de la manca de rigor conceptual que utilitzava les discussions, que eren bàsicament discussions ecumèniques en cadascú de... O sigui, allò que abans deia, ja sé que això és el xip antic, hòstia, però tampoc estava tan malament, la lluita ideològica. O sigui, és una lluita ideològica, que vol dir, ei, parlem-ne, tu, analitzem, discutim, encara que sigui a costa que alguns, diguem-ne, abandonin el vaixell si no veuen clar. Però és que, o sigui, és que no poden cabre tots, entens? O sigui, està claríssim. I hòstia, està cada vegada vergonya, dic, però, hòstia, jo encara crec que és indispensable esdevenir avantguarda. I ho sento, hòstia, us poseu com us poseu, entens? Però sou l'avantguarda, ja estàs, ara no m'abronqueu. Us agradi o no us agradi, entens?
I, per cert, això de que no hi ha líders és una merda. Jo vaig a passar a Catalunya i em queden 4, 5, 24 líders que són els que aniré a buscar ràpidament als Mossos en quan hi hagués una miqueta de merda. Crec que sabríem perfectament qui són els cabecilles, que deia. O sigui, lo sento moltíssim, però calen cabecilles. És més, si hi ha cabecilles. No calen. Hòstia, no, no calen. Hòstia, per això són. A més, per què no hi calen, tu? Perquè no calen. Perquè un pot intercanviar-se la mateixa feina i l'endemà la fa un altre. Perquè no hi ha d'haver cap PC imprescindible. No, hi ha un... L'únic que dic bàsicament és que et posis com et posis, en qualsevol mobilització hi ha individus que d'una forma o altra són prou generosos com prestar-se a ser utilitzats per convertir-se, diguem-ne, en elements que serveixen de prisma, que d'una forma o altra sintetitzen sentiments, iniciatives, interessos. Però és que, escolta'm, és que, ei, què? És que hi són? A més, perquè acabo d'arribar, si estigués aquí 3/4 d'hora més, ja et diria, mira, ja està, mira, aquells. I a més, m'agradaria que és així. Ja dic, escolta'm, de debò, no tinc cap mena de dret a donar-vos lliçons, però sí, bàsicament, parlar-vos del que signifiquen cert tipus d'avantatges tècniques que implica, bàsicament, organitzar-se, que impliquen, bàsicament, diguem-ne, tenir gent que sigui capaç de sentar-se. O sigui, ho sento moltíssim, tu. Però és que, hòstia, diguem-ne, veia a terra, el José Luis Ponce, va, hòstia, em truca per dir-me que, diguem-ne, que si podíem muntar un llibre de distribució gratuïta amb materials de la moguda aquesta, hòstia, és que no saps amb qui parlar, tu. O sigui, és impossible. Hòstia, l'última vegada que vaig intentar explicar la iniciativa em van enviar a la Comissió d'Audiovisual. No sé, digues, és que no és molt més senzill. Home, no, escolta'm, l'únic que dic és que és un problema, perquè finalment genera una pionera, un sistema molt més burocràtic que aquell que es combat, perquè és tan tremendament complicat tot. Escolta'm, de debò. Clar, d'altra banda, una altra qüestió, tu. Escolta'm, a mi, francament, ei, perdoneu-me, tu. L'últim missatge que vaig rebre de l'acampada va ser volem, aviam si algú pot contactar urgentment amb un veterinari perquè tenim un colon ferit a la comissió de no sé què. O sigui, entens? No sé, ei, jo pateixo, entens? Perquè clar, ho veig tot tan tou i tal, i arribo i tal, i veig a la gent ballant tan complet, no sé, entens? D'una forma o altra, torno a repetir, el que voldries és una miqueta més d'energia, entens? De força, en el sentit literal. Perquè si no, hosti, que, si no al final acabarem perfectament sent domesticables. Perquè serem inofensius. Hosti, al final serem bàsicament la colla dels penjats que de sobte han descobert, hosti, que són molts i que ser penjats, diguem-ne en colla, sempre és més tal. Perquè, hosti, ei, tot tant, la qüestió bàsicament és que no ens enganyem, és veritat, som una colla de penjats. Sempre ho hem sigut. La qüestió bàsicament és que de sobte hem pres consciència del que passa quan molts penjats es reuneixen. I quan hem descobert que tampoc eren tan pocs, que hi ha molts penjats, tu. I que igual, si sumem, igual som majoria de penjats, tu. Però bàsicament la qüestió és que un cop hem descobert que tenim força perquè tenim número, que som capaços de dir, hòstia, el carrer és nostre, què passa? Hòstia, és que l'altre dia passat a Catalunya va ser molt potent, tu. Això sí que era veritat, entens? A l'última instància, posar manifest, hòstia, que el carrer era nostre, que no hi havia ningú que ens el traies, tu. Realment, la reconquesta de la plaça per aquí que va estar va ser essencialment emocionant. Perquè demostràvem que no es pot jugar amb nosaltres, que tenim bàsicament una força que ells mai tindran, que és una força que és la de la raó, però també és la força de la gent. Ja està, hòstia, som la gent, no som els penjats, som els transeunts, tu. Bàsicament no som altra cosa, vianants que passaven per allà i que ens hi hem quedat una estona. Bueno, alguns 17 dies, però hòstia, ens hi hem quedat, però som bàsicament vianants. Ja està, i que això és important. Però la qüestió essencialment està en que si això no rep unes injeccions d'una certa duresa teòrica, si en aquest cas el manifest em sembla sospirible, però sospito que no és el mateix que a Barcelona, i si m'equivoco demano disculpes, però l'ambient que trobo, hòstia, és molt dispers i tal, i aleshores doncs arriba aquesta mena de neguit davant la por de que això, hòstia, però vosaltres us adoneu del que implica, jo no us conec de res, però jo poso la mà al foc que dels penjats que estem aquí, hi ha alguns penjats, diguem-ne, que som gairebé, diguem-ne, quasi professionals, però altres, ni de tota la vida, però aquí hi ha molts penjats que acaben d'adonar-se de que eren penjats. O sigui, la gran virtut d'aquesta moguda és que ha implicat la incorporació massiva de centenars, segurament de milers, de persones, moltes d'elles, la major part joves, que s'han incorporat a la discussió política i a la lluita política i que ho fan bàsicament en un context que és efímer i que ha de pensar en quina forma pot convertir aquesta mena de presència d'incorporació massiva de joves a la discussió política i a la lluita política, convertir-ho en energia històrica.
en condicions d'agafar-li de la solapa als poders i dir-li, és tot l'altre dia del divendres, tant, això podem fer-ho cada dia. O sigui, que tens rei és que, tens que fossin capaços de dir, hòstia, sabeu el que sabeu, el que veus, ja que parlen de xist. Hòstia, jo enyoro l'època en què fèiem foto, ara fem risa. Tens? És veritat, hi ha un personatge, això de Siete Vides, que és una miqueta d'aquesta rei, que és la, no sé com es diu, que és aquesta actriu, la Pona Soler Real, legal, no sé, però bueno, este, que fa pena, perquè és una vella comunista i tal, este, que fa pena, perquè en definitiva, o sigui, aquesta, és curiós, a les comèdies de situació, mai ningú parla de política, només pot parlar de política ella, perquè fa risa, entens? I ella segurament igual que jo a l'època en què fèiem por. Hòstia, feu por, per favor. Entens? Feu por, si és, diguem-ne, no podeu fer por, diguem-ne, dient que teniu un color ferit, no. O sigui, jo sóc el sistema, tu, crec que és que m'han fotut. Entens? O sigui, fer por. Entens? La creu que la clau és fer por. És que s'espantin, tu. I de fet, crec que, diguem-ne, que si i ara, clar, la consciència que tenen és deixar-nos morir i que se cansem de fer campades, que l'equipa de tornar a casa. O sigui, però si fóssiu, perdona, parlo en primera, parlo en tercera persona, si fóssiu capaços d'una forma o altra de fer que això guanyés, hosti, diguem-ne, si, i, no sé, i no em pregunteu com, hosti, jo què sé, no? No, no teniu altra cosa que fer que esteu aquí a pancats, hosti, doncs penseu, parleu, jo què sé, inventeu-vos alguna cosa, no, discutiu. Jo no estic discutint, jo tinc cap idea, tu. Les idees que tinc, diguem-ne, són quatre coses tremendament vagues, com podeu veure, mig sentimentals, que fan una vocació de les virtuts de l'organització, que recaboquen el temps en què nosaltres, diguem-ne, els que d'una forma o altra estàvem en contra del que hi havia, feien por, i ja està, però fora de comptar, no puc oferir-vos cap model, ni cap referent, ni cap exemple, perquè els que tinc han fracassat, i ara ja et dic, ara fan riure. Però, hosti, però continuen d'una forma o altra tenint aquesta mena de valor que implica, hosti, aprendre de la història i aprendre de la importància d'això. A més a més, hosti, per què collons esteu dient que això? A més, per què estic dient que això és nou? Això no és... Què té que ser nou? Aquí a Girona no ho sé. Nosaltres creieu que calia que hi hagués el Twitter aquest o el Facebook, aquestes merdetes? Hosti, l'any 51 a Barcelona i l'any 57 va haver-hi una vaga general, va haver-hi dues vagues generals que cagues. Vagues generals que són pràcticament revolucionàries, les vagues de tramvies. No es van convocar per al Twitter, es van convocar, diguem-ne, de viva veu, perquè al final ni Twitter ni colles, al final tens que sortir al carrer.